I Monarques centra des d'avui una investigació sobre el comportament dels cetacis a les Balears. Fins al 16 d'agost, una expedició científica recorrerà la costa nord menorquina, un dels punts de la Mediterrània amb més incògnites sobre les poblacions de cetacis. El catxalot, el rorqual comú i els dofins troben en aquestes aigües l'hàbitat perfecte per alimentar-se i reproduir-se, però encara existeixen dubtes sobre el seu comportament o sobre l'impacte de les amenaces que s'enfronten cada dia.